Ei! Què tal, petitona? Bueno, avui fa un solet i uns núvols molt macos. I el meu marit s'ho mereix tot. Ja estaven casats i em va dir, si vols marxar, pots marxar, sense cap rancor, perquè jo penso que això és una presó i no tens per què estar aquí enganxat i ets jove i pots fer més coses, no? Però jo li vaig dir que això no entrava en els meus plans. En tindràs que aguantar. Ai, m'encanta aguantar-te. Però és que li haig de demanar tot al Fede. I em sap molt greu, també. Clar, si no hagués passat això, podríem estar feliços. Ser dos iaiets, jo de 73 i ell 6 menys, però normals, amb capacitat normal en el cos. I esclar, jo no tinc res normal en el cos. El dia que van dir que havien legalitzat l'eutanàsia, vaig fer vots aquí. I jo vull tenir la llibertat de dir, ara prou. Jo no vull perdre-la, però clar, quin dret tinc jo per mantenir-la aquí, no? De dir-li, no, queda't amb mi, tot perquè jo vull que no marxi. Me l'estimo moltíssim, però també és estimar deixar anar. I vull que sigui aquí la persona més important de la que vull estar acompanyada, i que m'ha dit que sí, que és el Fede, i la meva filla. Però bueno, aquí tenim tota la documentació legal ja feta, tota al seu lloc. Però l'important és tindre-ho fet ja. Ha donat una tranquil·litat molt gran. Jo sense parlar i sense comunicar-me patiria molt. Clar, si jo em pogués prendre una pastilleta que em retornés la mobilitat, no em faria eutanàsia. Voldria viure... Quants anys, Fede? 80. Fins als 80, al seu costat. I veient créixer la meva neta, veient com la meva filla és feliç. Una de les coses que més tristesa em fa és que quasi que no puc tocar el Fede. Ell sí que em pot tocar, això compensa. Jo diria que disfruteu molt el tocar, disfruteu molt, perquè hi ha dies que dius, per què sigui així? Però després miro el Fede, o miro la meva neta, i dic, va, una mica més.